La Societat de Festers del Santíssim Crist de l'Agonia ha presentat, de la mà de la festera contrabandista Sofia Lara, l'edició 45 del butlletí del mig any fester d'Ontinyent. A més, el Saló d'Actes de la Societat ha servit per presentar els trofeus que es lliuraran en les diferents activitats. Així, la capital de la Vall d'Albaida es prepara per a tornar a traure al carrer una de les festivitats més esperades dels últims anys. Des de Festers sí que tenim moltíssimes ganes, sobretot per tornar a reprendre l'activitat festera de la ciutat i insuflar il·lusió i carregar energia festera que ens fa falta a totes i a tots. La resposta ha estat molt positiva. De fet, en les competicions esportives que nosaltres al principi de setmana pensàvem que anava a estar tot molt més fluix, va pegar un vuelco de la nit al matí i participen més comparses que mai a tots els campionats, amb la qual cosa la resposta està sent molt positiva en totes les que són les activitats del mig any. Estic comentant les esportives que són la setmana que ve, però la resta d'activitats la gent està acollint molt bé. Pues dentro de la precaución que requiere la normativa vigente de COVID, tenemos mucha esperanza y mucha ilusión de poder retomar otra vez el sentimiento festero, que hemos tenido un poquito aletargado, pero nunca apagado, y la verdad que con muchas ganas de poder vivirlo intensamente. Espero viure amb moltíssima emoció, perquè és un retrobament i és l'inici de que comença a travegar la vida a reprendre's i anar endavant. És un mig any molt emocionant, ho hem comentat, que feia 2 anys que no teníem ninguna activitat i per a nosaltres començar altra vegada i donar el tret d'eixida a les festes, jo crec que per a Ontinyent és una gran notícia. I per això anem a preparar amb tot el carinyo i tot el cuidado totes les activitats que han programat des de la Junta de Festers, en la col·laboració màxima des de l'Ajuntament, i la prova la tindrem la setmana que ve en les proves esportives, que el poliesportiu ja està preparat per albergar aquestes competicions tan boniques. Festeres i festes d'Ontinyent celebren el mig any que resta per a tornar a fer festes de moros i cristians en honor al Santíssim Crist de l'Agonia.